propietat de la pena. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble. I seràs per a sempre poble. I patiràs i esperaràs. I aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. I tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes. I callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert i tu estaràs despert per a tots. No t'han parit per a dormir. Et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva. La paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble i és un silenci. Deixaràs de contar les síl·labes, de fer-te en ús de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt. Una enardida condició. No tot serà, però, silenci. Que diràs la paraula justa. La diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia. Car la diràs honestament i diadament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Pot ser et maten o pot ser se'n riguen, pot ser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res, sinó ses poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci, els tirtré. Camines decididament. L'amant de tota la vida. Sabia que vindries, que ja era l'hora de parar taula dignament, d'obrir la porta i enramar el vent amb les paraules de la primavera. Amor i més amor d'aquell que espera. Amor i més amor d'aquell que sent. La pentecosta de l'amor, l'advent. I en el vent, el gran crit de la bandera. Tenia a punt amor totes les coses, perquè sabia que vindries ara, amb un escàndol de sonets i roses. Amor i més amor encara, i Ave Maries i vitralls geloses, i tots els blais novells de la tarara. Amor i amor quan plou i fa sol, amor quan és de dia o és de nit, i a la taula i al llit el primer crit, i l'oli socarrant en el crisol. L'amor que és una pena i un consol. Un desembre plujós i abril florit, atrevit, endarrerit i decidit, que tot ho té i ho dona i tot ho vol. Plou i plou en finíssimes agulles, plou i plou en la brossa, en el terrat, plou i plou en la roba i en les fulles. D'amor, de cap a peus, vinc camarat. D'amor i de furor quan em despulles. Vora al llit on t'espere despullat.